Sí, efectivamente estábamos en el pleno, nos hemos enterado de que estaban aquí y hemos bajado, como siempre, estamos al lado de los pensionistas, al lado de las reivindicaciones y pensamos que esta gente está dando una muestra de dignidad, de que bueno, no hay ninguna lucha que se pueda abandonar y hay que estar en la calle continuamente y recordarle al gobierno que tiene que cambiar esta política que ha tenido de olvido sistemático de los pensionistas. Pensamos que esta gente nos está dando a todos una muestra de dignidad. Venimos de toda España, yo básicamente vengo de Madrid, però viene la majoria de la gente viene del resto de España. Estàvem en ple debat de la llei de biodiversitat i ens hem assabentat que estan aquí els pensionistes reivindicant els seus drets i per tant, com no podia ser d'una altra manera, des de Compromís del Senat hem sortit a recolzar, a escoltar les seues idees, les seves inquietuds i les seves necessitats, per recolzar-les, per estar aquí i per fer-los arribar el que reivindicarem a on sí que hi ha on faci falta els seus drets i les seves necessitats i que sàpiguen que està Compromís detrás d'ells ajudant-los i sobretot ara que ja hem canviat el govern i ara hi ha un partit més progressista e insistir-li en que no ha de baixar la guàrdia i ha d'aconseguir que aquestes pensions siguin dignes i que se compleixin els drets i les necessitats que tenen els nostres pensionistes, que són el nostre recolzament més important a la societat que tenim en aquest moment.